el plec de clàusules, seguint bastant l'esquema que us havíem anat explicant. Un plec de clàusules que està basat en tres fases del concurs. Una primera fase que és una convocatòria oberta a tots aquells arquitectes que es vulguin presentar, amb una primera part d'aquesta primera fase que és una solvència professional. Els exigim que per almenys un dels membres de l'equip, o si és un sol arquitecte el que es presenta, tinguin experiència en obra pública, els definim uns criteris, 6.000 metres d'obres efectuades, això en el plec de clàusules que es publicarà i que estarà penjat i podeu veure aquests detalls més tècnics, però els demanem que tinguin experiència i, a més, entrem ja directament a demanar-los una idea bastant concreta de què és el que ha de ser el final. Doncs en aquesta primera fase, que com us he dit, hi pot participar-hi tots aquells arquitectes o equips d'arquitectes que vulguin i que compleixin aquests criteris tècnics, en aquesta primera fase el que els demanem és una memòria en plànols, una memòria valorada en plànols, per tant demanem que es mullin ja. I aquí, en aquesta primera fase, és on incorporem tot el que són les conclusions del procés participatiu que s'ha fet. Els demanem que facin una memòria, els demanem que facin un plànol, els demanem que ens facin un pressupost aproximat, els demanem que ens facin un cronograma. Tothom qui es vulgui presentar ens ha de portar això, ens ha de portar això, i en els 10 millors, en seleccionarem 10, en els 10 millors els donarem un premi de 1.000 euros a cada un per haver-se presentat. I, a més, en seleccionarem 3. Aquesta primera fase, després si voleu hi tornaré perquè és la que potser és una mica més complexa, en seleccionarem 3, en els que els donarem 3.000 euros, sempre es va arrossegant, és a dir, en aquests 3 no els donarem els primers 1.000 euros, sinó que els donarem els 3.000 i amb aquests els demanarem 4 plafons i avançar una mica més en la definició i a més fent una exposició pública, una defensa pública, i això és el que posarem a votació entre tots els ciutadans. La primera fase, que em sembla que me n'he descuidat de dir-vos, valdrà 45 punts. Valdrà 45 punts. Qui ho valorarà, això? És una valoració absolutament tècnica per part d'una mesa, basant-nos en criteris clarament objectivats en el plec de clàusules i que, en fi, per posar-vos un exemple, no?, de què pot ser. Doncs, per exemple, mobilitat amb vehicle i a peu, connexió segura i confortable, lligam, firal, plaça Rector Ferrer, accessibilitat veïnal, això ho valorarem fins a un màxim de 3 punts, segons el que ens expliqui cadascú en la seva proposta. O, per exemple, terrasses, ordenació, agrupació, cobertura, que ens expliquin què pensen ells amb les terrasses, entenent que han de respectar tot el que diu el procés participatiu, fins a un màxim de 3 punts. Paviments, trama, textura, color, fins a un màxim de 2 punts. Proposta cromàtica de façanes, fins a un màxim de 2 punts. Reubicació dels lavabos públics, fins a un màxim d'un punt. Això sumarà aquests 45 punts finals. Us n'he llegit, són més de 20 ítems que estan bastant relacionats amb tot el que és el tema del procés participatiu del final, i això valdrà 45 punts. La segona fase, la d'aquests 3 que haurem seleccionat, arrastraran els punts que hagin tret de la primera fase i en la segona fase de votació valdrà 45 punts més. Aquests altres 45 punts estaran en relació al nombre de vots obtinguts en la votació. És a dir, no és que un guanyarà i tindrà 45 punts i els altres tindran 0, no. D'una forma ponderada del nombre de vots del recolzament que hagin obtingut dels ciutadans, fins a un màxim de 45 punts. I ens queden 10 punts finals que tenen a veure amb qüestions més administratives, d'honoraris, de temps en què tardaran a entregar-nos el projecte, de tota una sèrie de qüestions més administratives. Amb això faran 100 punts, que seran els que la mesa de contractació acabarà fent la contractació de l'equip d'arquitectes. La nostra voluntat és que això passi durant aquest any, durant l'últim trimestre d'aquest any. Per tant, sapigueu que aquesta publicació sortirà en el butlletí oficial de la província, en el butlletí oficial de la Generalitat de Catalunya, i que llavors tindran un termini de, exactament no sé el termini, si de 15 dies o de 30 dies, per presentar-nos la seva candidatura i per presentar-nos el que és tota aquesta documentació. I per tant, aprofito ja per fer una crida a tots aquells arquitectes que vulguin que vinguin, que a nosaltres ens faria molta il·lusió veure què pensen del final, doncs la part d'arquitectes, fer aquesta primera selecció i després posar-ho en el criteri dels ciutadans. Això és la part tècnica del plec de clàusules. En quant al procés participatiu,
Nosaltres el valorem molt positivament, és a dir, l'objectiu que ens havíem fixat en el primer moment entenem que l'hem aconseguit, que sabem què pensen o quins criteris tenen els ciutadans. Després la gent podrà tornar-se a expressar en relació a això, perquè hi haurà doncs, aquest procés de votació, però pensem que en aquesta primera fase les coses han anat bé, hem definit tota una sèrie de criteris que també els teniu aquí i que això és on ens quedarem avui una mica més fluixets, perquè la que ho ha portat més i la que crec que estaria més bé que us ho expliqués és la Núria. No sé, intento que explicar i si et sembla, Javi, en quant a idees principals, doncs està el fet aquest de recuperar l'activitat. Tenim molt i molt clar que volem recuperar l'activitat i la centralitat del Firal a dintre la ciutat d'Olot i que això ho valorarem moltíssim. Hi ha moltes més condicionants que teniu vosaltres, no? Però pensem que és necessari un espai gran i funcional al centre de la ciutat per fer activitats importants i per tant això també ha de formar part d'aquest projecte del Firal, que a més ha de contribuir a la revitalització i la potenciació del nucli antic. Per nosaltres continua sent aquesta idea de que actuem en el nucli antic des de diverses àrees i que és veritat que ens falta doncs, un espai a la plaça del Carme i sobretot en aquesta zona per sobre del carrer Major i per sota del carrer dels Sastres, que necessitem doncs, trobar-hi també quin és el desllorigador, però en fi, en aquests moments estem amb aquest tema del Firal. En quant a activitats, doncs, volem que sigui un espai gran i versàtil on es puguin fer-hi diverses activitats. De totes maneres, també es considera que aquestes activitats s'han de regular d'alguna manera perquè es garanteixi el respecte als veïns pels que fa especialment a horaris i a l'acústica. Volem mantenir el mercat setmanal en el Firal, crec que aquesta qüestió també és important i veurem quines propostes ens presenten per poder-lo fer, però tenim ganes de mantenir el mercat, tot i que hi ha doncs, un punt també important en relació a aquests grans camions i aquests cotxes que entren allà dintre, que també hem de trobar-hi aviam quina és la solució que hi podem donar-hi això, i ara és el moment. Volem terrasses per mantenir-hi, però no volem que siguin elements fixes, és a dir, situacions que es produeixen en altres llocs de la ciutat i que legalment i nosaltres voluntàriament doncs, hem decidit que sí, aquí al Firal no volem que hi hagi elements fixes i així doncs, també es defineix. Està clar que volem mantenir el Firal com un gran espai arbrat, amb les conseqüències positives i negatives de que això pot representar. També molt, molt, molt important definir la mobilitat, que volem que sigui, que disminueixi, que sigui un espai tranquil, un espai el més peatonal possible, però entenem que hi ha d'haver-hi doncs, una determinada activitat comercial i per tant hi ha d'haver-hi zones de càrrega i descàrrega que els veïns a més han de tenir lliure accés. En fi, també volem saber exactament els arquitectes què pensen de la mobilitat. Nosaltres tenim la idea en relació a això, com lligui una cosa amb l'altra, doncs hi haurà més puntuació o menys. O per exemple, el tema dels elements d'urbanització, que també estan definits, no? Quin tipus de paviment pràctic, no relliscós i sense entrebancs. Bueno, crec que això doncs, també ve derivat d'altres actuacions, però que també en el procés participatiu ha quedat molt clar garantir una il·luminació suficient i una bona visibilitat. Això també doncs, serà un punt important a valorar. El tema del mobiliari, de tenir un mobiliari confortable, útil per tothom. Crec que en el procés participatiu també s'ha fet molt d'èmfasi en el que és les estructures, les escultures, els béns patrimonials que tenim posats en el Firal, de donar-los valor, de fer-los que recuperin doncs, aquesta gran imatge que poden arribar a donar. El passeig d'en Blai doncs, ha de tenir un molt bon monument d'en Blai i veure com el podem donar-li doncs, tot el prestigi que ha de tenir. I després, evidentment, tinguent en compte que hi fem les festes d'altura i que tot sovint hi ha alguna activitat, hem de deixar-ho preparat perquè no cada vegada hi hagi d'anar tothom a passar fils i que per tot tinguem fils i tinguem, sinó que ha de ser un espai absolutament net, però en canvi les connexions doncs, siguin fàcils. Nosaltres ens ha semblat un procés molt interessant, sobretot per la seva capacitat d'incidència que té després en el que és l'activitat o la política pública. No només
tenim un plec de condicions tècniques construït a partir directament del procés participatiu, que ja per se seria un resultat prou interessant, sinó que a més hi ha dos resultats més que tenen més a veure amb el compromís polític de l'Ajuntament sobre el seguiment de tot el procés. El procés no s'acaba aquí, sinó que hi haurà una comissió de seguiment des de la qual els veïns podran tenir fer aquest seguiment o aquest control de com avança l'execució de les obres i tot el tema de l'adjudicació. Hem assistit a les diferents trobades, un total sobre unes 300 persones, ara parlo de memòria, tot i que hi ha gent que ha participat en diverses, llavors no serien 300 persones diferents. El que podríem ressaltar és que hi ha hagut una cinquantena de persones que han format part de manera continuada en tot el procés. Això és el que jo ressaltaria. En aquesta cinquantena de persones que sí que han assistit a les... Hem fet 11 sessions presencials, 6 activitats al carrer i després presència a xarxes socials i al web. En aquestes 11 trobades hi ha hagut una cinquantena de persones que han assistit de manera assídua, amb la qual cosa jo crec que garanteix un resultat que recull prou la diversitat i les diferents veus que es poden manifestar. I això ho hem de fer-ho compatible i hem de trobar la manera de fer-ho compatible amb que aquí sigui un espai on puguin passar moltes coses perquè volem que passin les coses. I per això aquesta proposta que ha sortit precisament de les mateixes persones que han estat en el procés participatiu, de que hi hagi un gran espai on puguin passar coses. Llavors no està ben definit exactament quina serà l'estratègia que seguirem per la revisió del pla d'usos que vàrem aprovar en el seu moment, però al final de tot el procés aquest de fer el final hi haurà un pla d'usos que esperem que sigui el més consensuat possible. Ara iniciem aquest, ja hem aprovat el plec de clàusules, ara s'ha de publicar, no sé quan tardaran a publicar-ho, i per tant començarem tot el procés. Jo situaria a l'entorn de Sant Lluc, entenent que em retrasso una mica del que jo havia dit inicialment, que era després de les festes d'altura. Ara ja em retrasso una mica i me'n vaig a Sant Lluc, i ara em situo entre Sant Lluc i Tots Sants, per dir-ho així, per fer el procés de votació. I que, per tant, l'encàrrec formal en els arquitectes sigui mes de novembre, diguem, mes de novembre, encàrrec formal. Quan hi tardaran? Serà una de les coses que ells ens diran. Que poden tardar-hi 6 mesos a fer aquest projecte constructiu, doncs podria ser... Ens en anem maig, una cosa així, de tenir el projecte, tenir el plec de clàusules ja redactat, a veure les empreses que es volen presentar, adjudicar les obres. Jo diria un any haurien de veure les màquines funcionant. Però m'he allargat, Tot això es pot escurçar, és a dir, per exemple, en els temes de camps de futbol, que anàvem allò una mica apretats perquè poguessin començar quan s'acabessin els camps de futbol, jo tinc d'agrair moltíssim la feina que han fet la gent de la mesa de contractació, que han estat valorant amb molta dedicació i hem anat escurçant. La voluntat és que durant el 2017, diguem, segon trimestre, i em torno a mullar molt, segon trimestre poguessin començar les obres.